veus alerten de la presència d'un boier a l'edifici del rectorat, així ho ha publicat avui el diari Segre. En els darrers dies han aparegut penjats als lavabos de dones de la Facultat de Lletres diversos cartells alertant de la presència d'un home que es dedica a entrar als lavabos de dones amb la finalitat d'espiar a les noies mentre aquestes fan les seves necessitats. Sigui com sigui, el rector de la Universitat de Lleida, Roberto Fernández, afirma que tenen constància que de vegades un home volta per l'edifici i fins i tot l'han vist entrar al lavabo de dones, però no tenen cap prova contundent que demostri que ho fa amb l'objectiu d'espiar-les. És per aquest motiu que avui mateix han retirat els cartells on fins i tot apareixia la fotografia del presumpte boier. L'alarma va saltar fa 2 setmanes quan una noia va dir que un home l'estava espiant al lavabo. La Guàrdia Urbana es va desplaçar fins a l'edifici del rectorat, van identificar l'home, però no van veure en ell cap actitud sospitosa. Des d'aleshores, però, l'home no ha tornat a aparèixer per l'edifici. Gràcies per la vostra atenció. Més notícies a les nostres xarxes socials. Fins aviat.